Sant Andreu de la Barca, municipi barceloní al cor del Baix Llobregat d'uns 27.000 habitants, va acollir novament el seu descens internacional, que significava la 15a edició més la 8a del Gran Premi Mazorchi i la 5a del Gran Premi Diputació de Barcelona. Un total de 330 participants es varen citar a la capital del descens a Catalunya per disputar la primera de les curses de la Copa Catalana i de la temporada. Abans de l'inici oficial de la competició, els grans noms que es van desplaçar fins Sant Andreu va reconèixer el circuit en una baixada d'exhibició, que a més servia per escalfar els ànims. Allà es desafiaven els més il·lustres de la cursa: Iván Oulego, Pasqual Canals, tots dos del Masi, Cèdric Garcia, Òscar Sai, Damien Spagnolo, Fabien Perdemanau, Bernat Guàrdia, Arnau Sugranyes i els dos cops campió del món, el francès Fabien Barel, entre d'altres. Mostraven el seu gran nivell mentre recaptaven els trucs d'una baixada que aquest any presentava novetats. Aquest any hem fet modificacions al circuit, ja no hi ha un tram de pujada que teníem, i aquest any és una mica més tècnic i més ràpid. La sortida ja no s'ubicava al punt més alt del municipi, al Pitallat, sinó mig quilòmetre més avall. Ara el traçat de Sant Andreu tenia un total de 1.100 metres. Curva dreta, peralte, interior, les dues curves i tant. Els instants previs a la competició, els principals corredors es preparaven en consciència per afrontar el primer gran dia de la temporada. Aspectes vitals com el calentament i una bona condició física esdevenen claus en l'èxit. Aquí no hi ha gaire puesto per escalfar, però bueno, estem sentats a la bici, pedalant enrere i tal, fent estiraments. I el tema de braços, que quan et trobis que entres a la primera curva tinguis tot una mica puesto. Cada mig minut es donava la sortida amb dues mànigues a uns corredors que en poc menys de 2 minuts havien d'exhibir a parts iguals molta habilitat i gran explosivitat. Compta el millor temps d'una de les dues mànigues. Ressenyar que la competició comptava amb dotacions tècniques de primer nivell. I tot el circuit gaudia d'un servei de megafonia que permetia seguir la competició des de qualsevol punt. També s'havia instal·lat un punt de cronometratge poc abans del meridià de la baixada per controlar la marxa dels corredors. Aquí tenim el control intermig, agafo els dorsals a partir d'aquest aparell, tinc la fotocèl·lula allà instal·lada, que és el que m'agafa el temps, i reben els datos a baix i saben el temps intermig que ha fet el corredor. Al descens, qualsevol errada, per petita que sigui, pot arruïnar el resultat. Parlem d'una competició de gran notabilitat dins del ciclisme català. Aquí han guanyat corredors com Jean-François Gadget, els mítics germans Missé, Pau i Tomàs, tots dos foren campions del món en juvenils, Iván Oulego i el vigent guanyador, el defensor del títol, Pasqual Canals, especialista que, a més, exercia d'amfitrió. A les dades numèriques del recorregut s'afegia un terreny sec i amb molt de pous, que segons avançava la competició s'anava deteriorant. A la competició femenina, un total de 7 participants prenien la sortida. Hola, doncs un any més estem aquí a Sant Andreu, participant al Gran Premi Mazorchi. I bueno, aquest any sembla que s'han animat bastantes noies, som 6 o 7, ja és tot un rècord, que la primera carrera de l'any ja tinguem més competència. Em van deixar provar una bici de descens i no he parat. I ara estic aquí. Si a la primera volta es decidien els 5 noms que disputarien la màniga final,
Fou en aquesta on la Victòria Hernández va donar el cop d'efecte davant la Mireia Buscat. Pel que a la competició masculina respecta i amb Toni Ferreiro ocupant el hot seat, els millors van donar un espectacle majúscul. L'expectació generada no va ser defraudada i els especialistes milloraven els temps segons arribaven. El penúltim en baixar fou el finalment guanyador Pasqual Canals, que com l'any passat guanyava a casa. Bueno, he baixat perfecte, hem pujat molt i m'ha sortit tot molt bé. Supercontent de guanyar aquí davant a casa meva gairebé. D'aquesta forma, Canals es convertia en el primer corredor del palmarès del descens internacional de Sant Andreu, que guanyava un parell de cops consecutius. La valoració de la Diputació de Barcelona, la qual represento en aquest acte, és absolutament formidable, perquè de l'altra vegada que havia vingut aquí a presenciar aquest acte, que deu fer ja a la vora dels 7 o 8 anys, el creixement ha estat ignominiós, fantàstic, no? I l'afluència de gent espectacular, i el respecte que tenen la gent per les coses de l'entorn és molt d'agrair. Finalment, el doble campió del món es va classificar tercer amb un millor temps d'1 minut 54 segons, lluny del minut 53 segons i 96 mil·lèsimes de Canals i del minut 53 i 416 mil·lèsimes d'Òscar Said, el final segon classificat.